Nosaltres plantegem que tot sistema educatiu que es vulgui avançat es basa en 4 grans elements. Un propòsit enfocat al desenvolupament de competències per la vida en el context del segle XXI, unes pràctiques d'aprenentatge fonamentades en el coneixement de com les persones aprenem, en el coneixement que ha generat la recerca durant les últimes 2 dècades, uns sistemes d'avaluació que permetin percebre si s'han desenvolupat totes les competències que el nostre propòsit determina i un sistema organitzatiu que possibiliti que l'escola sigui un ens viu enfocat a l'aprenentatge de tots els infants, que actualitza les seves pràctiques d'aprenentatge i que està obert i interacciona amb l'entorn. El desenvolupament de competències per la vida necessita un canvi en les pràctiques d'aprenentatge i en els instruments d'avaluació. I fa més d'un quart de segle que s'ha establert que l'escola va desenvolupar competències per la vida, però com que no tenim indicadors d'aquestes competències suficientment avançats, les pràctiques tradicionals que estaven enfocades a la memorització de coneixements són les que s'han mantingut. Per això hem de reformular el conjunt del propòsit, però també el que porta al propòsit, que són les pràctiques, l'organització i l'avaluació. Perquè el que dificulta el canvi del nostre sistema educatiu és multicausal. I si només ataquem una de les causes, les altres mantenen la inèrcia. L'organització, l'estructura burocràtica, el model de formació de mestres, els indicadors avaluatius, la inèrcia del propi professorat, els materials. Si només ataquem una d'aquestes coses, que és el que s'ha anat fent al llarg dels anys, el canvi no es produeix. El que vol aquest programa és trobar una forma d'enfocament holístic de solventar un problema multicausal i fer-ho a través de la generació d'aliança entre escoles, famílies, administracions, entitats que possibilitin aquest marc d'escola avançada a la que com a societat hem d'aspirar. Durant molts i molts anys, molta gent ha fet molts esforços pel canvi, però han sigut com el mite de Sísif, que pujava a la muntanya amb una gran roca i quan estava a punt d'arribar, la roca tornava a caure. Nosaltres creiem que l'única manera de garantir que el canvi es doni és que l'enfocament sigui sistèmic. Tenim un feedback gegant, un feedback de mares i pares, de mestres, de claustres, de regidors d'educació, d'associacions, d'acadèmics, de professors universitaris que ens envien missatges dient-nos voldríem col·laborar, la iniciativa és molt necessària, com podem fer per participar-hi, i que crec que visualitzen que el programa Escola Nova 21 és de fet un gran catalitzador del treball que molts d'ells ja estaven fent per canvi, però que era un treball que si el feien de manera aïllada tenia molt poques possibilitats d'esdevenir sistèmic. I que, per tant, el nostre valor afegit és precisament aquesta acció catalitzadora del treball de molta gent i de moltes iniciatives per possibilitar el canvi. Per tant, el feedback que estem rebent és enormement positiu. L'Escola Nova 21 és un programa que durarà 3 anys. Entre ara i l'estiu d'aquest 2016, nosaltres el que farem serà un procés d'explicar a les escoles en què consisteix el programa perquè sàpiguen quin és el nivell de compromís que han d'adquirir i veure si s'hi volen sumar. Farem un procés de selecció d'escoles que hi puguin participar perquè tenim capacitats limitades i voldrem que hi hagi un filtre per perfil socioeconòmic, perfil geogràfic, equilibri primària, secundària, etc. I a partir d'aquí, un cop haguem fet aquest procés de selecció de les escoles amb qui podrem treballar durant aquests 3 anys, començarem un procés per acompanyar el canvi a les escoles i en paral·lel el desenvolupament de models més integrats d'aprenentatge que permetin la millora del conjunt del sistema.